Bueno, després de sentir el vídeo i veure el vídeo que ens han passat abans, qualsevol aixeca això, no? És a dir, ja volia marxar. Ja volia marxar, no? Perquè, clar, nosaltres el que us vaig explicar és una cosa que està a l'altra banda de lo que hem vist abans, no? I dic, hòstia, què et passa? Dic, és que ja marxaria ara, no? Bueno, a veure si que canviem, a veure si podem... Saps? Perquè, clar, el que fem nosaltres és per uns quants privilegiats, no? I després, doncs, sí que tenim uns objectius clars, que és el que us volia venir a explicar. A veure si em calmo una mica. I, bueno, jo us ho explicaré molt breu. Dius, no siguis clar amb el teu, no? És a dir, jo sempre he tingut clar uns objectius. Jo penso des de que he escoltat moltes coses aquí, també vaig néixer de cul, però en canvi sempre he mirat endavant. És a dir, jo crec que a la vida poder el que no he dit mai és que no, les coses. Jo sempre dic que si fos una dona no en tindria tres nens, en tindria 25, saps? Perquè sempre estic a punt i mai dic que no, no? Com per això estic aquí. Llavors, objectius, començaré. Jo des de molt petit sempre he tingut clar fixacions, objectius, propòsits, com ho vulgueu dir, i complir-los. Això és el que més m'ha... Sense voler, m'imagino, suposo que és per l'educació que he tingut, l'ambient que he estat, la gent que he tingut, el pare que he tingut, la família que he tingut, etc. No? És a dir, als 7 anys jo em proposo ja poder ser el líder de la classe. No era el més llest, ni era el més intel·ligent ni el que treia les meves notes, però jo creia que era el líder de la classe. Volia ser, sempre destacar, anar endavant... Bueno,
Als 10 anys em va passar una cosa que jo crec que m'ha marcat a la vida, que em van donar una recompensa després d'un esforç. No? I com que tots els projectes que m'he pres després ha sigut reconfortant el poder-hi arribar, doncs jo quan vaig tenir 10 anys volia comprar una moto, com qualsevol, té un somni, vull comprar una moto. Gràcies a que els meus pares treballaven molt, doncs el meu pare, que era un tio molt sensat, em diu: si treballes tot l'estiu sense fer cap dia de festa, amb 10 anys, jo era el pitjor del poble, jo soc d'un poble molt petit, de Monistrol de Calders, d'aquí, de 600 habitants, era el pitjor del poble, i diu, si treballes tot l'estiu sense fer cap dia de festa, et compraré el moto. Ell era el que ho tenia més clar, que no ho faria. O amb el temps he pensat que ell era l'únic que tenia clar, ell jo crec que era el propòsit que ells podeu saber més que jo que sí que ho compliria. Perquè quan una cosa m'han dit que no, el que he fet és fer-ho. No? I llavors ja ho vaig començar, és a dir, vaig treballar tot l'estiu, 3 dies abans d'acabar l'estiu vam venir aquí al Marcimoto a comprar una moto. No? Aleshores, clar, als 10 anys jo era el metge del poble i ja tenia una moto. Als 13 anys jo tot el dia anava en bicicleta, vivíem en un poble que vivíem al carrer, el meu pare tenia molta feina, no es preocupaven del que fèiem nosaltres, sinó tot el dia vivia al carrer, jo tot el dia en bicicleta. Als 13 anys em proposo córrer en bicicleta, vaig quedar campió d'Espanya de BMX i campió de Catalunya de BMX. Jo vaig fer poder 25 carreres, vaig voltar a Espanya corrent, vaig voltar a Catalunya corrent. El meu pare i la meva mare va veure una carrera, el meu pare no va veure mai cap carrera. Això també suposo que et fa... Els meus pares treballaven, sempre treballaven. No? Als 18 anys ja em pensava que era el millor cuiner del món. És a dir, me'n salto un. Als 14 anys, com que era campió d'Espanya de bicicletes, hòstia, ara ho haig de fer amb moto, això. El futur és anar endavant. Jo vull ser corredor de motos, no vull ser cuiner. Què collons ser cuiner com els meus pares, que són fondistes, que tenen un restaurant que han de treballar com beneits, no veuen el seu fill, jo, motorista professional. Em compro una moto més grossa, volia córrer el campionat d'Espanya de motocross, i em trinxo un genoll, mala llet, entrenant, em trinxo un genoll. Per tant, arribo a casa i el meu pare em diu: saps què, nen, poder que et dediquis a fer de cuiner, fer una altra cosa, perquè això veus que no és el teu. T'has trinxat el genoll i n'hi has tota la vida coix. Molt dur, el meu pare. I tenia raó, és a dir, ja s'havia acabat allò de les motos. Com que ja havia començat als 10 anys, ja no havia parat. Setmana Santa, divendres a la tarda, ja m'anava cap a casa dels meus pares a fer de cuiner, a treballar a la cuina, a netejar plats, fent saladilla, etcètera. No? Aleshores, quan tinc 18 anys, doncs ja era el rei del mambo, a Monistrol de Calders, a casa de la tieta, i després ja era, jo em pensava que era el millor cuiner del món. I després me'n vaig a l'Urbisol, em faig càrrec de la cuina de l'Urbisol i me'n dono compte que no sé res. Saps que això ha de ser el millor cuiner del món. Sembla que no ho aconseguiré, però bueno, després vaig decidir, vull ser el millor cuiner del món. Bueno, això no ho aconseguiré mai a la vida, com més intel·ligent, com més grans anys fas, veus que no pots fer-ho. No? Però bueno, l'objectiu era aquest. Saps, doncs, conec la meva dona, ja tenia un objectiu clar, que el meu objectiu és ser el millor cuiner del món. Saps, conec la meva dona, ja li dic, escolta'm, si no t'agrada fer de camarera, em caus molt bé, em fas uns petons increïbles, ens ho passem superbé, però si no t'agrada el meu ofici, no arribarem a bon port. Vine, fas de camarera, ho proves, i si t'agrada, doncs bueno, ho va provar, li va agradar, i estem junts encara, vull dir que és el millor que he pogut fer a la meva vida, no? Trobar la meva dona. Després, als 22, jo als 18 ja em faig càrrec de casa meva, teníem tres restaurants importants, tres restaurants molta gent, i el meu pare es mor amb 22 anys. Jo, com que no servia per estudiar, seguint aquest d'això, doncs ja vaig deixar d'estudiar molt jove, quasi bé no vaig fer-ho, però sí que em vaig dedicar a treballar. Tota la vida el que he fet és treballar, treballar i treballar. I saps, doncs, als 22 anys es mor el meu pare, la meva germana gran estudiava empresarials, les meves germanes dues petites, teníem quasi bé 30 treballadors, i jo em feia càrrec de l'empresa. Vaig a comprar, vaig càrrec, vaig passar això dels somnis, per això he canviat el projecte, el nom volia dir somnis, però els somnis sempre m'han portat a problemes. No? Vaig estar molt temps somiant, que m'aixecava del llit, no dormia, perquè allò em anava molt gros. Però bueno, ho vaig superar-ho. Jo sempre he dit que la mort del meu pare m'ha ajudat on sóc avui. No? Saps, amb 22 anys el que faig és dir, creure en coses, començar a creure en coses, un objectiu, és a dir, no defraudar el meu pare. És a dir, el meu pare és, jo crec que tinc un àngel de la guarda, que és el meu pare, i per això tot m'ha anat bé. Jo sempre crec en això, no crec en d'altres coses, però en això sí que crec. No? A 24 anys
em proposo un altre objectiu, que és, jo no m'entenc amb els de casa meva prou, això, jo he d'anar davant, els tres restaurants ja funcionen, som tres, som quatre germans, aquí en sobra un. Què ha de sobrar? El que més, jo, el que més fàcil ho tindrà marxar d'aquí, que sóc jo. I jo, a més, no vull fer un restaurant de, que el dissabte i diumenge en fem 300, entre setmana no fem res i només donar de menjar. No, jo vull fer més coses, vull tenir un millor restaurant del món. Aleshores me'n vaig cap a Vic, en contrari de tot el que m'ha dit la gent. És a dir, jo sempre he dit que no he escoltat gaire ningú i no m'ha anat malament, tot i que m'he equivocat molts més cops que si hagués escoltat a la gent. No? Aleshores, doncs, vaig anar cap a Vic, jo era d'aquí a Manresa, però m'agradava molt Vic i sempre he pensat que aquí hi havia un restaurant molt bo que era l'Aliguer, i sempre havia pensat que jo tindria més puesto a Vic, que no en tenia per què, no hi havia un gran restaurant. Jo tenia molts amics, i em deien, calla boig, aquí tots són pagesos i són més rates que aquí no, en dos dies tancaràs. I els que més s'ho creien eren els de casa meva, és a dir, la meva tieta, la germana del meu pare i la meva família el que pensaven o el que volien és que allò em haguera anat malament perquè tornés a casa. Poc va anar malament, sinó que allò va anar molt més bé. Al cap de 3 anys ens van donar una estrella Michelin, això va ajudar-me a dir, tu és que vas pel bon camí, poder seràs el millor cuiner del món. I bueno, doncs vaig tirar endavant al cap de 2 anys, me'n vaig donar compte, les meves germanes ja caminaven, vaig estar 5 anys compaginant casa meva, tancàvem quan a Can Jubany tindrien més feina, jo tancàvem, anava a fer casaments a l'Urbisol, m'anava a ajudar les meves germanes, fins al cap de 5 anys vaig pensar que ja em prenien el pèl, per tant, cadascú s'espavilés, que la vida ens hem d'espavilar tots, no? Això és, doncs, o ja tenia els remordiments prou, ja m'havia, o ja ho havia superat, no? Després, al cap de 5 anys, em munto per mi, me'n dono compte que gràcies a la meva família, que tota la vida em havia ajudat i no em havia faltat mai cèntims, dic, hòstia, aquest restaurant és molt maco, el somni és molt maco, però una empresa o un objectiu, si no és restaurant, sense que vinguin clients i sense que hi hagi beneficis, el restaurant tanca i no podré ser el millor cuiner del món. Aleshores començo a fer banquets, començo a fer nous projectes, al cap de 3 anys obro un restaurant de fer banquets, perquè jo el que sabia era fer banquets i sabia que amb això guanyava diners. Doncs vam començar 7 persones a Can Jubany, vam obrir un restaurant de banquets que es diu Mas d'Osó, al cap de 3 anys vaig cobrir una casa de turisme rural, al cap de 2 anys més vaig cobrir un hotel, al cap d'un any més vaig cobrir un restaurant de menús, perquè entenia que els ous no podien estar tots, parlant d'ous, no podien estar tots al mateix cistell, i això ho tenia clar, perquè no sé per què, ja ho tenia aquí, doncs que a casa meva sempre havien portat doncs, un restaurant de menús, un restaurant de gastronòmic, un restaurant de banquets, i si una cosa et fallava, doncs l'altra et funcionava. Aleshores vaig cobrir doncs, un restaurant de fer menús, que encara el tinc, un altre restaurant de fer banquets, vaig fer una empresa fa 7 anys que es diu I més de gastronomia, que venem 5a gamma, que ho venem a tot arreu del món, bueno, a tot arreu d'Europa, perdona, del món, no? I bueno, i d'aquestes coses, doncs, que el Toro està tancat, aquesta empresa d'I més de gastronomia, jo crec que anem 10 anys a l'avançada, encara no està preparada, hi ha moltes coses d'aquí al mig que m'han anat malament, però bueno, jo sempre crec, avui no sóc enlloc, jo avui quan penso que ara em preparava doncs, per venir-vos a explicar, jo dic, hòstia, dir això que als 18 anys pensava que era el millor cuiner del món, ara sé que no sé res, és a dir, no sé si vosaltres sabeu, amb cadascú amb la seva feina, com més saps i més coneixes gent i més saps, dius, hòstia, no sé fer res, no? Jo el que us puc dir i us puc encaminar, o si us puc ajudar, és que a mi el que m'ha anat molt bé sempre són tenir reptes i objectius a la vida, és a dir, sempre m'he creat uns objectius i per això he escoltat a la gent. Ell deia, escoltar la gent que m'interessa i la gent que no. Jo crec que has d'escoltar la gent que t'interessa, a vegades la gent que t'estima, però tu has de tenir aquell objectiu. A vegades la cagaràs, a vegades diràs, hòstia, això no m'ha anat bé. Però molts cops et va bé, saps? I jo et puc dir que avui som 100 i escaig persones treballant, portem un hotel a Andorra, m'han sortit un projecte ara a Madrid, i la meva dona em diu, poder que frenis, no? I bueno, doncs no ho sé on pararé, però el que us puc dir és que disfruto del que faig, que és molt important, la passió per el que fas. Sobretot ajuntar-te de gent que et porti bon rotllo, que no arribi al dematí i estigui emprenyat, és a dir, la gent que em porta coses negatives, doncs miro d'esfugir-ne. Sobretot, el que estic més orgullós de tot el que hem fet fins avui, que no és res,
és tenir unes 15 persones, que és el nucli dur de casa meva, aquesta, és aquesta gent que veieu aquí, que és que sí que he fet que grans persones creguin en el meu objectiu, és a dir, compartir un objectiu. És a dir, aquesta gent treballa 65 hores a la setmana, tenen una família com jo, i creuen un beneit que els hi ha fotut al cap el que vol ser aquest beneit, que poder no volen ser-ho tots, però s'ho creuen. I bueno, tenim una empresa que jo crec que bueno, tenim el millor ofici del món, ho comentava abans amb en Pep, que aquí avui té un ofici que venen a casa, et paguen, els fas feliços, molts cops quan arriben estan emprenyats, però quan marxen, marxen supercontents i diuen, hòstia, el dia que pugui tornarem, aquest és l'objectiu, a vegades no ho aconseguim. I quan marxen et paguen, t'abracen, et fan un petó i a més et tiren una foto. Dic, sóc el més privilegiat del món. Bueno, només dius que jo això ho he aconseguit no dient mai res que no, objectius clars, ser testarut, és a dir, ser... tenir molt clar que sí que has d'escoltar gent i sí que has de vegades... Jo ara he fet el restaurant nou, com heu vist, fa un any i mig vaig fer el restaurant nou, és ideal, a l'època de crisi, a l'època que ningú va bé, jo em gasto 1.800.000 euros en un restaurant. El meu gestor em diu, tu estàs boig, no aconseguirem els diners, els bancs no creuran en tu. Bueno, de moment ho vaig tirant endavant, de moment he trobat uns quants beneits que els he enredat perquè em deixin diners. Vaig endavant i jo crec que això, no? Una mica has de tenir una il·lusió, una passió i uns objectius clars i crec que no hi ha, com hem vist abans, és a dir, tothom pot aconseguir el que es proposa. Moltes gràcies.